D'entrada diria que és una experiència fantàstica, vull dir, m'agrada, vull dir que si no m'agradés no estarien aquí. I després d'aquests 3 mesos, d'aquests 100 dies, doncs continuo dient que m'agrada. Tot i que a vegades t'interessaria ser molt més ràpid, molt més eficaç, poder resoldre els problemes molt millor, i això és la pega que tens. Vull dir, que per més que t'hi dediquis, doncs a vegades 24 hores de 24, això encara t'ha quedat pendent. I aquest és el petit problema que tens. I el tema que més et preocupa és que aquesta gent que tenen problemes a vegades que no poden arribar a final de mes, problemes familiars, problemes d'habitatge, i que tu no pots donar una solució. O sigui, venen a dir, escolta, tinc un problema, soc ciutadà d'Arenys de Mar, però m'he quedat sense feina, el pis m'han de treure de fora perquè se m'ha quedat el contracte i no el volen renovar, i no trobo un lloc, i la feina no sé què fer i tinc un fill. Clar, aquest problema posa